Aires del Canigó, una emissió de Rita Casals. Avui us parlarem de l'Aiguat de 1940. L'Aiguat de Miquel Moreta. L'escriptor del Vallespí, Miquel Moreta, va publicar el seu primer llibre inspirat en les inundacions que varen desolar aquella regió del nostre país català pel mes d'octubre de 1940. Fou un primer llibre que va ser més que una promesa. Un nou escriptor havia nascut. Ara, coincidint amb una nova edició d'aquest llibre, assegurada per la llarga difusió d'una col·lecció prestigiosa, Miquel Moreta ha acabat de publicar la versió del mateix llibre en la nostra llengua catalana. Aquesta edició catalana, bellament presentada, és el número segon de la col·lecció que l'editorial Barcino de Barcelona publica amb el nom de Tramuntana per tal de fer conèixer autors del Rosselló. L'actualitat literària d'aquest moment és, doncs, per Miquel Moreta i per aquest llibre. La primera condició que ha fet de Miquel Moreta un escriptor és el seu profund amor a la terra. Fill de pagesos, va aprendre a estimar-la treballant-la amb els seus braços. Ja ha sabut destil·lar-ne tots els amors i tots els dolors fins a convertir en matèria artística els sentiments que ha sentit vibrar. L'intensitat dramàtica d'aquest recit recorda els millors moments d'un Víctor català, un sentiment d'honestetat i d'amor que Moreta porta dins. Es reflecta en cada ratlla d'aquest llibre. Tot això són condicions de base perquè surtin obres definitives que han de fer honor a les lletres del país. Amb aquesta versió catalana, els lectors del Principat i de totes les terres catalanes coneixeran una obra ben característica d'un escriptor rossellonès. Una obra literària que és, al mateix temps, un gran testimoniatge del drama humà que perdura a través de les generacions entre l'home lligat a la terra, que lluita contra tots els elements per assegurar-se l'existència. Donem a continuació uns quants fragments d'aquesta narració que porten la versió catalana al títol de l'Aigat. Hi ha el caseriu de Benat. Al peu del Puig de Set Homes, dins una vall somrient i fresca, com una perla guardada a l'escrint de la muntanya. Hom hi arriba per una carretera que serpenteja al llarg del torrent, tallada a tot el tirat d'una muntanya rocosa que domina la Torre de Cos. El paisatge és àrid. Ningú no esperaria de descobrir al cap del camí un caseriu de l'aspecte més rústic, format per 15 o 16 cases grises, assentades damunt de terra plens, des dels jardins florits dels quals hom domina verdes prades per on gambegen els pollins. A l'alba, les crestes que envolten el cercle són aureolades i els colors de l'arc de Sant Martí es reflecteixen al fons de la vall en cada gota de rosada. El segador, el pastor, el terrelló, en aquesta contrada, més que no pas en cap altra, és l'home del matí. Els que hi habiten en aquest país viuen sota el seu embruixament i no somnien pas d'abandonar-lo. Els que se'n van per obligació o per intentar qualque aventura, els somnien tot temps. Per què anar a cercar el paradís terrestre fora d'aquest jardí de fonts, on les aigües vives brollen de les roques, corren pels recs, salten d'un prat a l'altre, i les branques dels arbres al llarg del camí us posen pomes dins la mà? A la primavera, cap al tard, la jovenalla del caseriu s'asseu a l'entorn d'un cirerer i els joves s'enfilen a les branques més altes per oferir penjolls de cireres a les nines. Més amunt del caseriu de Benat hi ha un mas o dos.
A 10 minuts del camí, la llau, amb 2 masovers benestants. Molt més amunt, el mas Grell, amb masovers miserables. I l'escala abrupta que mena al cim de 7 homes. De 20 dies ençà, el vent del sud desbasta la vall feliç. Entre els pics de 7 homes, 3 vents i el Canigó, nuvolades com una muntanya se sobreposen a l'assentament de Neus Novelles. Els senyals, com veia, turmentaven l'esperit de la gent. Havien començat el mes d'agost i no gosava parlar-ne a ningú que no fos del caseriu per por de que no se'n riguessin. Cada nit, a partir de l'agost, damunt de la cresta, al mateix indret, sempre al mateix punt, les roques s'aureolaven de flames. Després de Sant Miquel, els ramats ja han baixat dels pasturatges, acabat l'estiueig, ja no hi pot haver ànima vivent dalt de les muntanyes, i a desgrat d'això, el fenomen persisteix. La xiqueta de Cal Ferrull és la primera que ho ha vist. Una flama s'ha estufat diversos cops i s'ha apagat. Va, un foc! Gairebé cada dia reapareix, s'estira i dansa d'una garrotxa a l'altra. No en diuen res perquè no els prenguin per xiplets, però tota la gent venat veuen llumetes. De vell començament semblava molt amunt, molt lluny, però després de migdia les coses han canviat. La tempesta acaba d'esclatar damunt de les cases mateixes amb una violència mai vista. Plou dins les xemineies, tots els focs són apagats. La gent escolta, glaçada i inquieta, darrere els vidres de les finestres, el bramul de la ribera. L'aigua puja progressivament i s'acosta a les habitacions. El torrent brama, fa por. Xiqueta, amb un sac de juta damunt de les espatlles, va fer participar de les seves inquietuds als seus veïns més propers. Què penseu, fiter, d'aquest mal temps? Ai, em temi que la ribera no se'ns emporti aquesta nit. No s'ha de tenir por. La ribera baixa grossa com a cada tempesta, però després s'atura i l'endemà fa bo, diu en fiter. L'home s'ha aturat i riu. L'aigua no arribarà pas fins a la vostra terrassa, mai no s'és vist. Xiqueta continua, arribat a Cal Perota, al moment en què el masover engega les vaques. L'estable és plena d'aigua. L'home és desesperat. No puc més, no les puc sentir remugar més, diu ell. Des d'aquest matí no fan sinó que escoltar l'Ateneó de la ribera amb el cap alçat. Amb la veu empeny les bèsties sota el xàfec. Les pobres bèsties s'envien l'aire mullat i segueix una mica sorpreses, aixequen llurs cues i buinegen. Potser nosaltres faríem ben fet de fer com elles, d'anar-nos-en, i se separen amb aquestes paraules. A Cal Ferrull, les dues dones viuen esperant. Què esperen? No ho saben. L'home és a la guerra. El soroll de l'aigat se'ls ha ficat a les orelles com si fos a casa seva. Algú truca. Els cops retrunyen. La porta s'obre i 2 homes entren. Són els 2 sords muts de Cal Picot d'una petita masoveria de més amunt. Una escena d'allò més animada es desenvolupa a l'entorn del llum del petroli. El gran dels 2 germans aixeca els braços volent dir que el cel es desfà. I el petit se'n va cap a la finestra per fer veure a les dones el perill que amenaça la casa. Al nivell de l'aigua que puja la paret amunt.
Hem acotxat els petits perquè no s'espantessin massa i estem preparades per ballar, diu la xiqueta. Ells l'han entesa pels moviments dels llavis. Els petits, vet aquí un sobresalt pels sords muts. Ara l'un, ara l'altre es tusten el front, després el pit, i s'apropen a les dones amb els índexs estirats, mimant la folia. Llancen exasperats, petits crits aguts, i se'n van de dret a la cambra dels petits. Els infants estan esperuïts, ningú no els hi explica res. Els agafen i se'ls emporten. Són quatre, cadascun dels homes en portarà un a coll i donarà la mà a l'altre. Xiqueta i la seva mare es miren mútuament. Qui resistiria a tanta eloqüència muda, a tanta decisió, a tanta vehemència? Tornarem demà, es diuen. Tornarem a la matinada a donar menjar al porc. Els dos muts, carregats, agafen altra vegada el bastó i la llanterna i fan passar la vella al davant. Xiqueta, abans d'anar-se'n, abasta amb dels dos braços un cambajó dels estenedors, s'enfila una cadira que posa al damunt de la taula de la cuina i el penja a una biga del sostre. Aquest cambajó és destinat a fer paquets al nostre presoner aquest hivern. Fica les sabates dins un sac. Se n'anirà descalça. Del soterrani, on hi ha la cor del porc, puja un gros esbufec, com si algú s'hi ofegués. A dir veritat, té por d'anar-hi. Hi ha poc petroli i llum, el blé fumeja i la claretat tremola. Si espiàvem fixament els murs, diríem que també tremolen. És així que s'agafa por. Pardo, tu ets un bon guardià. Tu et quedaràs, estaràs bé al paller, diu ella. El gos se li posa entre cames i gemega. Ella se'l treu a la força i amb lògica camperola es diu que bé cal que qualcú es guardi la casa. Xiqueta, tanca la casa amb dos torns de clau, passa la passera i assegura els peus al camí. Pardo fa uns grinyols i uns aucs de mort. Ai, pobra bèstia, es diu ella amb remordiment. I es tomba decidida a tornar a casa a obrir el gos. Però, dins la nit, passa llavors una ombra lentament i s'inclina amb una força que mai no tindria una ombra. La dona veu que la seva casa es desplaça en bloc, un metre, dos metres, que tintaneja, que s'esfondra sobtadament. Tot s'és esborrat en pocs moments, dins un gran terrabastall. Xiqueta ha restat dret al camí amb una clau a la mà, i com no podent sobreposar-se al seu esglai, com una boja, es pot escridar al gos. Pardo! Pardo! La nostra missió s'acaba. L'heu escoltada avui amb la veu de Pere Lladó i Rita Casals. Fins a la propera. Adeu-siau!